Hola, ara anem a veure com fer una carta relocada o relocalitzada amb astro.com. És molt senzill, com sempre anem aquí al menú, anem a horóscopos gratuitos i ara anem aquí baix a dibujos, cálculos y datos i extensa selecció de cartes. I ens apareix aquesta finestra que ja coneixem. Si no haguéssim fet mai cap carta, doncs ens apareixeria la finestra per introduir dades. Aquí ja en tenim dues introduïdes. Utilitzem, com sempre, aquesta d'exemple, que és la de la Maria Curie. Si des d'aquesta finestra li diem mostrar la carta, com que aquí tenim seleccionat el tipus de carta que volem, que és la carta natal, doncs aquí ens mostrarà la carta natal d'aquesta senyora, amb les seves dades de naixement i la seva carta natal. Però ara no volem això, perquè ens imaginem que aquesta persona s'ha mudat en algun altre lloc. Per tant, haurem de posar-li l'opció de l'altre lloc. Aleshores, anem aquí, a baix, lugar de referència, i li diem modificar datos. Quan modifiquem els datos, aquí ens torna a donar l'opció d'utilitzar lugar de nacimiento, és a dir, si cliquéssim això, tornaria a fer la carta en el lloc natal, per tant, ens hem d'assegurar que això estigui desclicat i aquí podem buscar-li un altre lloc. Per exemple, l'enviarem a viure a Mèxic i aquí hi ha una opció que és que si teniu activada Todo el Mundo, i poseu una ciutat aquí, sortiran totes les ciutats que hi hagin a tots els països del món que tinguin el mateix nom. Per tant, és bo que acotem aquí en el país, anem a enviar-la, per exemple, doncs, a Mèxic, i quan anem aquí a la que introduïm les lletres ja veurem que ens surt el que hi ha a Mèxic. Anem a posar-la a Ciutat de Mèxic i anem a dir-li continuar. Cuidado que aquí, de vegades, quan modifiquem això, ens torna a la carta primera que tenim seleccionada aquí. Hem d'assegurar-nos que sigui la que volem. Sí? La de la Maria Curie, lugar de referència, que seria el nou lloc, a Mèxic, Ciutat de Mèxic. I ara, important, aquí, no tenir seleccionat carta natal, sinó buscar carta de relocalització o relocació. Veurem que la llista és llarga, ens n'hem d'anar una mica avall per trobar això. I aquí la tenim, carta de relocación. Necessita lugar de referència. Ja l'hi hem posat, per tant, cliquem aquí, ens assegurem que sigui la carta que volem, el tipus de carta, que és la carta relocalitzada, i el lugar de referència, que seria el nou lloc, en aquest cas Mèxic. I quan li diem mostrar la carta, ens ensenyarà la carta relocalitzada, que dona les dades natals aquí i les dades de relocalització, per tant, la nova ciutat aquí. I veiem perfectament que la carta li queda molt diferent a aquesta senyora si s'hagués anat a viure a Mèxic. Si ara això ens ho volem guardar d'alguna manera, fem un simple clic a sobre el gràfic de la carta perquè ens surti la carta tota sola, igual que hem fet abans amb alguna altra carta, crec. I a partir d'aquí, si fem botó dret, ens donarà les opcions de desar la imatge com a arxiu d'imatge, o copiem la imatge, l'enganxem en un Word i ens ho podem imprimir. I així seria la manera de fer cartes relocalitzades.